Quan llegim un llibre hi ha alguna cosa, no?, que ens provoca aquesta lectura, i penso que en els nanos és el que els hi ha de passar, no? Per tant, intento que siguin llibres que et facin vibrar, que tu siguis una mica diferent després d'haver llegit aquest llibre. Que el tema que parla estigui tractat amb la delicadesa o no, amb la seriositat que demana. I després una part important és l'aspecte gràfic, també tota la il·lustració. Gran part de la història li arriba a través de la part visual, no? Per tant, tinc molta cura en seleccionar llibres que a nivell d'il·lustració siguin bons. És molt important tenir models de referència, no? Tenir la veu d'un adult que llegeix bé, que entona, que si cal s'atura, perquè no és fàcil aprendre a llegir. I això li dona una seguretat, no? Un domini, que és el que necessita per anar agafant aquesta mecànica i aquesta embranzida per convertir-se en lector autònom. I realment, quan tens algú que et llegeix, t'està regalant un temps i es crea un vincle molt bonic. Llavors jo crec que més enllà dels 4 o 8 anys hauríem de continuar llegint i escoltant, no? Que algú ens llegís. En Veu Alta és una societat que vam fundar fa 3 anys. Som 3 persones, 3 socis, el Miquel Llobera, la Maribel Gutiérrez i l'Anna Villalonga. Que ens interessa molt promoure la literatura oral, la literatura en veu alta, que està a la base de tota la nostra història, perquè la història de la literatura és la història de l'oralitat, de les àvies que explicaven els contes als nets a la vora del foc. No? Inicialment el Tatano ens envia el text amb les imatges i la primera cosa que fem és mirar-nos les imatges amb molt deteniment per intentar captar el personatge, cada un d'ells, no? I saber intuir quina veu tindrà i el caràcter que tindrà, etc. I la pasta de dents, que és de bona pasta, accepta el repte. El raspallet taronja! Hem perdut el raspallet taronja! I aleshores, si hi ha gravacions de nens, si hi ha veus de nens, generalment ho fan els meus nets, la Bruna i el Martí, però no venen aquí, sinó que jo vaig a casa seva i amb una gravadora d'aquestes de bona qualitat gravem aquells trossets de les seves veus. És un formatge enorme! Molt bé. I aleshores ens ho enviem tot, m'ho envien a mi i fem el muntatge. Aleshores decidim quines músiques posem, és a dir, aquí va música, no va música, la posem més forta, la posem més baixa. Tota feina d'edició de text, i en el fons això no deixa de ser una edició auditiva del text, implica acostar-nos al màxim a allò que pensem que volia l'autor. I aquesta és la tasca que nosaltres intentem fer. Jo crec que també el que es nota amb els relats del Tatano i en general és que nosaltres gaudim molt de la nostra feina. Ens agrada molt, ens ho passem molt bé.